nosaltres. Vilafranca té una festa major, aquesta festa major designa uns administradors per fer les festes i aquests administradors trien cada any unes colles per anar a la seva festa major. El procediment que tenen cada any és uns administradors diferents, cada any és un grup d'administradors, que són 5 o 6. La pràctica que fan normalment és que trien més colles per anar a veure que les colles que han d'anar després a plaça. Això ho porten durant molts anys fent i durant molts anys ens estan venint a veure per ser uns possibles candidats a ser convidats o no. Això a nosaltres ens incomoda molt perquè fa que altres siguem escollits i d'altres no, i comporta que tant siguem escollits com no, ens comporta problemes amb les altres colles i a nosaltres ens incomoda aquesta situació, a vegades de ser descartats i a vegades que no són descartats incomodem a d'altres. Aleshores aquest any el que vam fer és quan vam venir i vam dir que aquesta situació a nosaltres ens incomodava molt i que aquest any preferíem ser descartats d'entrada i que així ja no hi havia cap problema en cap colla. Sempre hem volgut ser convidats per la Festa Major de Vilafranca. Seguirem treballant per seguir sent convidats a la Festa Major de Vilafranca, però volem que quan siguem convidats des d'un principi com altres places que ens conviden, que van aquí, ens demanen de ser-hi i ja està, cap problema. Amb això nosaltres treballarem. Si això pot ser possible bé i si no, seguirem treballant per ser-hi. És una festa major que respectem i que ens agrada.